dia a dia molt atapeït. Per això sovint arriba a casa quan tothom ja ha sopat. Tot i que la veuen poc, els pares estan contents de la vida que porta. Hi ha quantitat de gent que va a la discoteca i a part fa altres coses. Ni està tota la setmana pendent de la discoteca, ni està pensant que allò de les discoteques és un rotllo. Vull dir, té que estar tot com una mica... Tens que ser obert, no?, a moltes coses. Home, no va a la discoteca, però sí va a concerts. Vull dir que no és que estiguis, que no va a cap festa ni res. I ella els caps de setmana aprofita també per anar a algun concert i coses. Vull dir, el que no és, és la típica noia de discoteca. L'Aina també dedica gran part del cap de setmana a fer de monitor en un esplai. Jo he escollit dedicar el meu temps lliure a tot el moviment esplai perquè realment crec que val la pena. Suposo que també és com que jo he sigut nena i he tingut uns bons monitors que també m'han ensenyat a que m'han preparat activitats que molaven molt i que jo m'he passat bé i alhora he après i m'he sentit millor persona i amb valors que veia que a l'escola hi havia altres nens que no tenien, doncs em mola també ensenyar-ho a altres nens més grans o més petits. Els divendres, després d'haver sortit de classe i si puc dormir una miqueta al migdia o acabar de fer les feines per preparar-me una mica el cap de setmana, vinc aquí a dansa. I bueno, estic amb aquell grup fantàstic de dones, que m'ho passo molt bé, que a més aprenc molt amb aquesta professora i disfruto una borrada. I aquesta nit de divendres, la Laia la passarà fent el que li agrada més. Es troba amb els amics en un centre alternatiu de lleure, que ells mateixos han organitzat perquè els joves de Rubí tinguin altres opcions per divertir-se. Per crear aquest espai, van comprar un bus antic que fan servir com a bar. M'agrada venir aquí perquè ens trobem tota la gent que som així com de Rubí, que fins ara no teníem lloc on trobar-nos, no? I a més que pues, l'ambient està bé, la música ens agrada, les coses que s'hi fan són interessants, no és únicament venir a prendre alguna cosa, sinó que sempre hi ha algun tipus d'espectacle, no? Alguna distracció. Rubí, l'oferta de lleure que ofereix als joves són bars on tancar-se i sobretot veure com a alternativa. Home, com a alternativa nosaltres hem intentat que en un espai del centre on per ara, fins ara, no s'havia aprofitat, doncs aprofitar-ho amb una oferta sociocultural de lleure alternatiu. Però no tots els coneguts de la Laia en tenen prou amb aquest espai. Alguns prefereixen acabar la nit a la discoteca. Però també plantejar-se un divendres com perquè acabi d'una manera tranquil·la, després anar al cinema, o no sé, no, no tu no t'atreu tant. No m'atreu tant. Home, la discoteca, francament, és que t'hi troba gent que va allà a lo mateix que vas tu, a ballar, a passar-t'ho bé, potser lligar en alguns casos. Mentre la Laia es quedarà durant la nit al bus, la Clara i els companys de la coral assisteixen al concert de l'Orquestra Estatal Russa, que interpreta la sinfonia número 9 de Beethoven. Acabaran la nit de divendres comentant l'actuació mentre prenen una cervesa. Anar a veure un concert que ens agrada, que tinguem moltes ganes, com a és un plaer, però... Sí, perquè jo, per exemple, prefereixo anar a veure concerts de música clàssica que no pas de música pop. És una manera de passar la tarda agradable en aquesta situació, bueno... Bueno, ens hem divertit molt. Sí, és un concert que ens agrada, la música i tot, és molt gratificant. La que també s'ha decidit per un concert, però d'un estil ben diferent, és l'Aina. Per ella, és la millor manera de passar un divendres a la nit. La discoteca és això, és un lloc on tot és com molt més fàcil. Entres com a dintre d'un núvol així raro, que és fictici, però bueno, entres allà dintre, estàs allà vivint i tal, i després, però és això, per exemple, no pots xerrar de res, tampoc. O sigui, si vols xerrar has de sortir fora, que vaya parida, perquè has pagat 12 euros per estar en un lloc on no pots xerrar i tal. A veure, no em negaré que no hagi anat mai de discoteca, tampoc. O sigui, sí que hi ha anat algun cop, però no em mola massa.